Fins ara el balanç és d'una victòria per cadascú. La més recent, però, va caure de la banda de l'Hospitalet. A més, els Badalona Dracs comptaran amb la baixa de Doc Tucker. El recent fitxatge estadounidenc es va trencar el peroné a la primera jornada de Lliga davant els València Firebats. Toca pioners, no tenim temps, és només una setmana, però bé, els tenim ben estudiats, per almenys, no? Venim de la Copa, hem de millorar coses, vam perdre, però bueno, intentarem suplir la baixa del BAT i sens dubte començar aquesta segona jornada i guanyar. Els pioners de l'Hospitalet presentaran en societat el seu nou quarterback, Àlex Lucas. Un any més, els de Teo Polanco aposten per un cubi contrastat per guiar l'equip durant la temporada. Aquest serà el segon partit consecutiu dels Dracs fora de casa. I és que a Badalona només es jugarà un partit en tota la primera volta. Els pioners Dracs és el plat principal de la segona jornada de Lliga. Els altres dos enfrontaments de la Lliga Èlit seran Ossos de Ribes, València Firebats i Barberà Rookies, Racers de Sueca.